Sé que ho fa per afecte, però sempre que em convida l'esquiveixo. Em diu que sóc una rància i li segueixo el joc enviant-li un gif de gata malvada. Abans sortia molt amb ell, era perquè estava enamorada. Ara que ja no tenim res, em fa mandra sortir a casa meva, que a més són temes de físic. No em sento còmoda amb com em veig. Ella em diu que això no importa, perquè segueixo sent la noia molona. Aquella carinyosa cara de lluna amb què jugava tant en aquells dies, malgrat que hagi decidit per mi mateixa ser un ficus sense ganes de retossar. Entenc que no vull sexe amb ell, però es lamenta per la decisió. Sempre em farà brometes picants, el conec, serà per diversió. No obstant això, és una mica complicat. No us sentiu una mica incòmodes quan passa això? Pretendre tenir una relació normal amb algú amb qui vas tenir frecs, que us ha contemplat a la vostra nuesa i amb qui al final no ha acabat bé la cosa, és una mica perillós, perquè encara que no vulguis tornar a caure, poden donar-se diverses situacions des de que t'incomodi fins a aquest punt, que prefereixes col·labrejar abans que quedar i al final aquesta persona ho haurà de notar. Fins que et deixis per l'emoció portar. I no és que negatiu sigui, sempre és tenint cura del teu cor, sabent que és el que vol el seu interior, i si aquesta actitud no et farà mal, o qui sap, potser fins i tot a les teves mans t'esclatarà. En fi, la cosa és que encara continuo, sense voler quedar, no tinc ganes, no ho aconsegueixo. Els pocs xantatges emocionals que poden tenir de veritat una part, acostumo a esquivar-los força perquè jo ja sé que sola em quedaré.